quin interès tenen els joves per la informació local i comarcal i quin nivell de satisfacció hi tenen. Tenen un interès moderadament alt, un 5,91 per la informació dels àmbits de proximitat, i tenen un nivell de satisfacció amb la premsa local i comarcal d'un 5,32, una mica per sota, però tampoc amb una davallada important. Però, en tot cas, un nivell de satisfacció que situaria cap al mig de l'escala que nosaltres hem fet servir de 0 a 10. Quin és el principal motiu de lectura de premsa comarcal? Amb un 54,4%, els joves llegeixen premsa comarcal perquè els permet informar-se d'allò que passa a la seva localitat o comarca. Per tant, en l'aspecte de proximitat hi pesa molt. És molt interessant en aquest gràfic el tros de l'anella verda. El tros de l'anella verda els diu que el 14,3% dels joves llegeix premsa comarcal. Aquesta és de resposta única, és a dir, no podien triar vàries, havien de triar una única. El 14,3% dels joves llegeixen premsa comarcal per millorar la seva formació i els seus coneixements. Aquesta és una qüestió per nosaltres també important, perquè ens hi aporta una dada nova. Si continuem endavant i en lloc del motiu de lectura ens plantegem quin és pels joves el principal aspecte problemàtic que presenta la premsa comarcal, veurem que hi ha 3 grans aspectes que els joves ens hi marquen. Amb color vermell, amb el 43,1%, els seus continguts són poc interessants, és a dir, afecta els continguts. Amb un 31,5%, el seu disseny és poc atractiu, afecta el disseny. I amb un 25,2%, el seu producte és poc innovador. Fixin que amb un només 10,5% els joves revelen que el preu és elevat. Per tant, el preu no és un problema, aparentment, o no és un problema greu. Si només el 10% ens indiquen que el preu és un problema, no és una qüestió excessivament greu. Tampoc ho és la credibilitat, com veurem ara més endavant. Si continuem, podem veure aquest factor del disseny. Consideren els joves que cal introduir canvis en el disseny de la premsa comarcal? El 86% sí. Després veurem quins canvis els joves proposen en la següent part de l'anàlisi. Si avancem amb la següent diapositiva, aquí tenim una dada també interessant. Ens compara, per una banda, el grau de confiança i credibilitat que els joves donen a la premsa comarcal amb el grau d'independència que hi donen a la premsa comarcal. El grau de credibilitat és un 6,33, per tant, ja els dic jo que és alt. La mitjana de credibilitat de la premsa es situa al voltant d'un 3,4 en una escala de 0 a 10, per tant, hi doble aquesta escala a la premsa comarcal. Informar-se d'allò que passa a la seva localitat, però especialment també l'aspecte de la formació i el coneixement, són arguments de pes que orienten el consum dels joves cap a la premsa comarcal. Entre els problemes, continguts, disseny i manca d'innovació, indicarien els joves. I a més, els joves tenen una sòlida percepció de que se'ls deixa de banda les informacions i que se'ls presenta negativament.